Hernaiz patrocina este informativo. La policia local de Gandia imposa 800 denúncies en l'any 2022 per possessió de substàncies psicotròpiques. Condicionament del solar que albergarà l'accelerador lineal a l'Hospital Francesc de Borja de Gandia. La policia local de Gandia ha imposat 800 denúncies en 2022 per possessió de substàncies psicotròpiques. Eixa és una de les xifres del balanç d'actuacions dels agents durant aquest any i de les que ha donat compte el regidor de Seguretat Ciutadana, Nacho Arnau. Dades cridaneres com les 25.000 telefonades que ha atès la policia local de Gandia o les 3.107 actes que ha alçat per infraccions comeses en incomplir qualsevol ordenança normativa municipal. Unes xifres que es van posar sobre la taula en l'última reunió de la Junta Local de Seguretat i en la qual es va detallar també el nombre d'accidents atesos a Gandia per la policia local, que aconsegueixen la xifra de 873, això sí, a destacar que en cap cas va hi haure morts. D'aquest còmput global, 241 es van saldar amb persones ferides, mentre que en els altres 632 no vam haver de lamentar danys personals. També en matèria de seguretat viària, els agents han alçat 109 actes per superar el límit d'alcohol permès al volant i altres 52 a conductors per no tindre permís. En la reunió de la Junta de Seguretat també es van abordar les atencions de la unitat GESAMI en l'àmbit de la violència de gènere. Contra la violencia de género y su unidad GESAMI lleva a cabo durante este 2022 un número de casos de 17, de los cuales fueron asignados por la Policía Nacional 13 y asignados por el sistema de Biogen 4. El total de casos activos a fecha 15 de diciembre eran 30, que sumados con los de años anteriores tenemos un número de casos activos en la ciudad de Gandía ahora mismo de 52. Encara que amb un parell de mesos de retard respecte a la data que es plantejava en un principi, ahir finalment començaven les obres de condicionament del solar que albergarà l'accelerador lineal a l'Hospital Universitari Francesc de Borja de Gandia i que permetrà oferir el servei de radioteràpia als pacients oncològics sense necessitat de desplaçar-se a València, a l'Hospital Clínic. Este accelerador i les instal·lacions annexes que comporta se situaran en l'actual pati exterior, darrere de l'àrea d'urgències, i ocuparà una superfície de 360 metres quadrats. El finançament procedeix de fons europeus, a través del pla INVEAT, i consisteix en 2,5 milions d'euros. Es preveu que les obres estiguin totalment executades després de l'estiu de 2023. Este accelerador lineal requereix la construcció d'un veritable búnquer, amb un blindatge especial, que comptarà amb el vistiplau del Consell de Seguretat Nacional, ja que emprarà material radioactiu per al seu funcionament. En principi, este nou equip de Gandia prestarà servei a uns 240 pacients oncològics, encara que no es descarta que aporte en un cert termini majors prestacions. Recordem que disposar d'un servei de radioteràpia era una de les principals reivindicacions de l'Associació Espanyola contra el Càncer a Gandia, ja que mitigarà el sofriment o molèsties innecessàries als malalts oncològics. Després de l'aprovació per part de la Conselleria de Política Territorial de la implantació del càmping de luxe, o glamping, al costat de la Marjal de Gandia, hem buscat reaccions. En primer lloc, la del portaveu de Compromís Més Gandia Unida, socis en el govern local, que des del primer moment es van posicionar en contra del projecte. De fet, el vicealcalde de Gandia, el nacionalista Josep Alandete, manté la mateixa postura. Alandete ha insistit que el que ha passat ara a denominar-se ecocamping no deixa de ser una infraestructura turística en ple cor d'una de les joies medioambientals de Gandia, com són els Ullals. Per cert, el responsable d'urbanisme també ha assenyalat que el cànon que pagarà la promotora del nou càmping, Sunny Resorts, és ridícul, comparat amb el lloc estratègic que passaran a ocupar. Seguim pensant que no és la zona més idònia perquè estem davant i al costat d'una zona molt sensible com és la nostra Marjal, que és una de les nostres joies de la corona. És important, però és un cànon ridícul el que ha de pagar l'empresa i ja posant-nos en la perspectiva de la irreversibilitat d'aquest projecte, evidentment se li hauria pogut demanar moltes més compensacions. Pel que fa al portaveu del grup municipal del PP, Víctor Soler, adverteix que el projecte que ha tirat endavant ha estat retallat, ja que la mercantil estava disposada a invertir a Gandia el doble del que finalment farà. El popular ha trobat a faltar ambició en aquest assumpte. Simple i llanament, hi ha una part del govern de Gandia
y de la Generalitat, que es Compromís, que no cree en el turismo y por tanto no cree en este proyecto. Y eso es un lastre para la economía local, es un lastre para la generación de empleo y es un lastre para un modelo turístico, una ciudad que depende muchísimo de proyectos como este. Por tanto, nos hubiera gustado que el proyecto inicial se hubiera podido aprobar. No ha sido así y se ha visto reducido a la mitad tanto la inversión como la generación de puestos de trabajo. Me hubiera gustado más valentía por parte del alcalde, por parte del Partido Socialista y por parte de todos aquellos que creemos que el turismo es fundamental. L'Art arriba a Firamercà Gandia per a tancar l'última edició d'enguany. Tal com anuncia la delegada de Polítiques Econòmiques i Comerç, Vicenta Ferrer, des de dilluns que ve, dia 26, fins al divendres 30 de desembre, per les vesprades de 10 a 30 a 21 hores, la ciutadania i els visitants de Gandia podran acudir al recinte del Mercat Municipal del Prado per a envoltar-se d'obres d'artistes locals per a tots els gustos i edats. Mercat d'Art comptarà amb exposicions i venda de peces de pintura, escultura, il·lustració i fotografia. En definitiva, la cita pretén situar-se com un esdeveniment plural, econòmic, perquè l'objectiu principal és la venda de les obres, social, perquè sempre és un punt de trobada de la gent de Gandia i de fora, i cultural, perquè l'art forma part del patrimoni dels pobles. Sempre intentem fer-la en aquestes dades perquè, a més de que la gent sol eixir al carrer, sol passejar, no? Damunt és un període de regalar, no? I jo crec que hi ha moltíssimes raons, no?, per a regalar art. Quan regales una obra d'art, no?, pues jo crec que demostres un poc de qualitat, no?, que regales algo diferent. És la tercera vegada que Firamercà Gandia té com a protagonista esta temàtica de l'art. A més dels artistes i associacions culturals, que també podran exposar les seues obres, els visitants tenen la porta oberta per a comprar productes relacionats amb la creació d'art. Respecte a les obres exposades i en venda, es podrà triar entre una gran varietat i amb preus variats. La fira començarà el dilluns, serà soles per la vesprada i serà de dilluns a divendres. Aquest any han caigut les dates així un poc estranyes, aleshores serà des del dia 26 fins al dia 30, de 5 i mitja de la vesprada a 9. Jo crec que és la millor hora, no?, quan eixes a passejar i pegues una volteta. A punt d'acabar el 2022 és moment de donar una ullada al retrovisor per a fer balanç del que ens ha portat aquests 12 mesos. En el cas de Gandia, el portaveu del PSPV-PSOE, Vicent Mascarell, ha indicat que s'ha passat del que es creia una volta a la normalitat després de la pandèmia sanitària a la anormalitat que ha portat la guerra d'Ucraïna amb una inflació disparada que ha afectat a tots. No obstant això, el socialista ha apuntat que 2022 també ha sigut un any de bones notícies per a Gandia, amb un índex positiu de l'ocupació com mai s'ha vist, a més d'un volum ingent d'inversions públiques i privades que fan preveure, diu Mascarell, un futur ple d'esperança. Que en aquests moments també, paradògicament, és un any complicat, però farcit de bones notícies per a la ciutat, amb noves inversions, amb índex d'atur mai vistos, o sea, pràcticament mai havia estat tanta gent treballant en la nostra ciutat i en la nostra comarca. És un any farcit d'agredolços, no?, com solen ser els moments de la vida de tot ser humà, però a partir d'ahir penso que Gandia ha sabut aprofitar les oportunitats, fer dels problemes també un element de resiliència que ens ajuda a competir millor. Gandia està de moda, estem rebent inversions públiques i privades com mai, i això és una realitat, i a partir d'ahir veiem el futur amb molta esperança. Per la seva part, el portaveu de Compromís més Gandia Unida, Josep Alandete, ha destacat la transformació que ha patit la ciutat de Gandia enguany, gràcies, diu, a la gestió de les ajudes que està rebent la localitat. L'actual vicealcalde Josep Alandete destacava els grans projectes que s'han dut a terme a la ciutat, especialment en matèria d'educació a través del Pla Edificant o la construcció del Palau de Justícia. Alandete destacava igualment que enguany el govern local ha estat al costat dels sectors que més estan patint la crisi. El ciutadà pot veure com s'està transformant Gandia. Gràcies a la faena que s'està fent durant tota la legislatura, estem mirant com s'està construint aquesta ciutat amable a la mesura de les persones, amb moltes inversions
la majoria procedents de fora, que s'han gestionat des de l'Ajuntament de Gandia. El Pla de Ficant, amb la inauguració per fi del Col·legi Públic Les Falles, n'és un exemple, però tenim el Palau de Justícia, l'espai sociosanitari, totes les ajudes de rehabilitació que venen en el Pla Arrus, actuant en tots els barris de la ciutat, i això sense deixar enrere a les persones més vulnerables i als sectors productius que tant han patit durant aquesta crisi. I el balanç de 2022 que fa el Partit Popular de Gandia, evidentment, és molt diferent de la visió que ha fet el govern local. El portaveu del grup municipal popular, Víctor Soler, ha assenyalat que al llarg d'enguany, que està a punt de finalitzar, no s'han abordat els grans reptes de la ciutat i tampoc PSPV i Compromís han resolt les necessitats de Gandia. Víctor Soler ha enumerat projectes pendents com el PAI d'equipaments o el polígon Sancho Llop, on diu que encara no s'estan donant llicències que van prometre que seria abans de final d'any. El Popular també ha recordat urbanitzacions pendents com Marenys de Rafalcaid o Marxuquera, als quals s'ha sumat deficiències en matèria de mobilitat, amb un transport públic precari i falta de neteja en la via pública. De la mateixa manera, Víctor Soler ha posat l'accent en qüestions d'infraestructures on ha citat projectes dels quals res s'ha avançat, com la CB60, la duplicitat de la via Cullera-Gandia, el tren a Dénia o la carretera d'accés a la platja. Bueno, 2022 ha sido un año absolutamente continuista respecto a lo que ha sido esta legislatura, un año donde no se han abordado los grandes retos que tiene esta ciudad, desde lo urbanístico a lo económico, a lo de los sectores productivos, donde las grandes actuaciones también que necesita esta ciudad para que continúe avanzando no se han resuelto. Mucha foto, mucho vídeo, mucha autocomplacencia, pero Gandía sigue sin resolver los grandes problemas que tiene y sobre todo con un gobierno que no pulsa el sentimiento de la calle, que no se ocupa de los problemas de la Gandía real y, por tanto, vemos con preocupación cómo languidece cada día más Gandía. La Unió Llauradora i Ramadera ha presentat a l'Ajuntament d'Oliva una sèrie de propostes que beneficiarien els llauradors de la localitat. Un cens de terres agrícoles abandonades, un banc local i comarcal de terres, adequació d'una parcel·la agrícola de l'Ajuntament com a camp per a experimentar o la compra conjunta d'adobs per a tots els motors de rec. Són algunes d'aquestes propostes que la Unió ha presentat davant el Consell Agrari d'Oliva, òrgan consultiu, i algunes d'aquestes propostes ja foren plantejades fa dos anys. És el cas de l'elaboració d'un cens de terres agrícoles abandonades. L'ordenança del Banc de Terres Municipal data d'abril del 2013, quedant obsoleta en alguns dels seus punts i sense haver-se realitzat cap modificació. El llistat del Banc de Terres no s'actualitza des del 2020. La Unió també sol·licita que l'Ajuntament destini la seva única propietat agrícola útil a la col·lecció de varietats i conreus diversos. En aquesta parcel·la, el llaurador, que desitja renovar la seva explotació, podria realitzar proves per a confirmar aquest canvi. L'organització agrària també proposa reduir costos de producció relacionats amb el rec i els adobs. Una de les mesures podria ser, per exemple, una compra conjunta dels adobs per part dels diferents motors de rec amb el suport de l'administració, ja siga per mitjans econòmics o físics. La prova clàssica del Dia de Reis a Gandia, la 21a edició de la travessia d'hivern al Port de Gandia i 10 Memorial Joan Cònix, es disputarà el proper 6 de gener, com sempre, i les inscripcions ja estan obertes. La travessia, que tindrà lloc a les 12 hores, constarà de dues categories, masculina i femenina, per a una distància de 200 metres des del moll de davant de la platja Varadero fins a la mateixa platja Varadero. Hi ha trofeus per als tres primers classificats de la general, el més jove i també el més veterà de la prova, i com ja és habitual, el premi d'un tortell de reis a la millor disfressa individual i col·lectiva amb un mínim de 3 components. Els participants entraran en un sorteig de regals de les empreses patrocinadores i també hi haurà xocolatada calenta i coca en finalitzar la prova. Cal recordar que per posar més emoció encara a l'esdeveniment i a pesar de les dades, el neoprè quedarà totalment prohibit. Les inscripcions es poden fer, com sempre, a www.crono4esports.es fins a les 22 hores del diumenge 5 de gener, però també admeten inscripcions el mateix dia de la competició.
J. Arnaiz ha patrocinat este informatiu.